Gallanodès, recordar-vos una cosa: el dia 16 farem la marxa meridiana, en la que seguirem reivindicant totes les injustícies que estan passant des del procés i des de les sentències del procés. Sortirem des de la plaça del Canòdrom en direcció cap a Gran Via Marina. Serà el proper dissabte, dia 16, a partir de les 6:30 de la tarda. Sisplau, comuniqueu-lo a la gent, feu soroll, tenim que ser moltes per seguir reivindicant pels carrers de Barcelona. Sí, sí. Només nosaltres salvarem el poble, i el poble i tota la independència es guanya al carrer, no es guanya a casa. Gràcies a totes.